Els festius i exclusions d'horari dins de ClickEdu serveixen per marcar els dies festius al calendari i aquelles dates en les que per diversos motius com excursions, jornades culturals, colònies, etc., no es fa classe. Aquestes dates ja no apareixeran com a sessions per passar llista, ni com a sessions disponibles per programar en les matèries. Els dies festius i les exclusions horàries les haureu d'introduir des d'Administració, Acadèmic, Accions, Festius i exclusions d'horari. En aquesta pantalla hi trobareu dues pestanyes, calendaris festius i exclusions d'horari. En cas de voler donar d'alta les festivitats de l'any, feu clic a la pestanya Calendaris festius i, a continuació, Alta data festiva. A descripció indiqueu el nom de la festivitat. A data festiva, el dia festiu. ClickEdu us dona l'opció de poder introduir els festius de només un dia o de més dies. En aquest cas, seleccionareu només un dia i fareu clic a acceptar. Per crear un festiu de múltiples dies, també fareu clic a Alta data festiva. Indicareu el nom. A data festiva indicareu quan comencen les vacances i a continuació fareu clic a l'opció Més dies. Des de data final indiqueu quan s'acabaran les vacances. A continuació feu clic a Acceptar. Ja haureu creat els vostres festius. Recordeu que una data festiva indica a ClickEdu que tota l'escola estarà tancada aquell dia. A part de les dates festives, és possible que a l'escola hi hagi altres dates en les quals per diversos motius no hi hagi classe. En aquest cas, haureu d'anar a la pestanya Exclusions d'horaris. A continuació, feu clic a Alta d'exclusió. A descripció, indiqueu un nom. A data d'exclusió, indiqueu el dia. I si ho voleu, les hores que durarà la sortida dins aquell mateix dia. Pot ser que sigui una sortida d'unes hores i després hi hagi classe. D'aquesta manera, ClickEdu ho registrarà. En cas de que fos una exclusió de més d'un dia, marqueu l'opció Més dies. A continuació, indiqueu la data final. Finalment, seleccioneu aquells cursos, classes o grups que hi assistiran i seleccioneu els professors afectats per l'exclusió. Un cop seleccionats, feu clic a Acceptar.